Bé, moltes gràcies per la presentació i enhorabona per la iniciativa d'aquesta campanya, en un moment en què tot el que té a veure amb polítiques de cooperació i iniciatives a l'àmbit de la cooperació tenen poc ressò a nivell públic per qüestions de finançament relacionades amb la crisi. Per tant, cal celebrar aquestes iniciatives i desitjar que tinguin llarga vida i que tinguin èxit. Bé, la meva presentació, jo de fet directament no parlaré de salut. El que sí que faré serà una visió general del sistema de cooperació a l'Àfrica. El temps és el que és, per tant, la visió serà necessàriament, la visió que faré i que donaré serà necessàriament panoràmica. Aleshores, jo el que faré serà presentar 4 pinzellades dels trets bàsics dels discursos de cooperació que han arribat fins avui. Començaré pels anys 80, faré una mica de fil històric. Primer em centraré en la tradicional cooperació nord-sud i després farem unes pinzellades de l'emergent cooperació sud-sud, amb una particular referència a la Xina. De fet, això sí que cal insistir, la cooperació sud-sud no és una cosa nova. De fet, el que estem assistint és a una reemergència de la cooperació sud-sud, que de fet, com acabo de dir, no és una qüestió totalment nova, sinó que té una història, en alguns casos, bastant llarga. Bé, dit això, jo basaré la meva presentació en unes diapositives que he preparat. Aleshores, com acabo de dir, el que faré és centrar-me en explicar amb una mica de fil històric fins on hem arribat, quin és el punt en què ens trobem en l'arquitectura de l'ajuda internacional. L'arquitectura de l'ajuda en evolució, trobem en primer lloc l'evolució de la cooperació tradicional nord-sud. Com sabem, és un model de cooperació en la seva versió moderna, comença a desenvolupar-se després de la Segona Guerra Mundial, a partir dels anys 50, amb més força a partir dels anys 60, i té a veure amb els condicionants històrics del neocolonialisme i la Guerra Freda. És a dir, que el que avui coneixem com a sistema de cooperació nord-sud té molt a veure encara amb allò que va passar després de la Segona Guerra Mundial. Després, en els últims anys, en paral·lel, també trobem el fenomen de la cooperació sud-sud, que ha fet córrer molts rius de tinta, de vegades de manera sensacionalista, però el cert és que és una realitat emergent que cal tenir clar que es deriva dels canvis estructurals que hi ha a l'economia mundial. És a dir, el fet que la Xina, la Índia, no només a l'Àfrica, sinó a altres llocs del planeta, estigui començant, ja porten uns anys, estiguin consolidant programes de cooperació amb diners públics, té a veure amb uns canvis estructurals molt potents que estan succeint a l'economia mundial. Uns canvis estructurals que tenen a veure amb el fet que progressivament el tradicionalment conegut com a primer món, Occident, en termes de pes econòmic relatiu, va disminuint, i en canvi aquests grans països emergents, gràcies a un model d'exportacions massives, gràcies a un progrés industrial evident, fa que la balança s'estigui canviant, estigui havent-hi canvis estructurals a l'economia mundial, i això, clar, té un reflex sobre el sistema de cooperació. Bé, feta aquesta introducció, si ens centrem en les característiques del
del sistema de cooperació de l'arquitectura de l'ajuda internacional, la tradicional, diguéssim, la nord-sud, la més moderna, la més contemporània, té molt a veure, la que ens trobem avui dia, té molt a veure amb els canvis que trobem a partir dels anys 80. Els anys 80 canvien moltes coses, no només en el sistema de cooperació, sinó en les polítiques econòmiques, i això té un reflex en com els països occidentals fan cooperació amb els països del sud i, clar, farem especial menció a la situació africana. Jo he titulat aquest canvi com el tomb neoliberal, en el sentit de fins als anys 80 el paper de l'Estat, el paper de les polítiques públiques era com molt més evident, molt més protagonista, i a partir dels anys 80 es comença a donar més importància, més protagonisme al mercat, a tots nivells, a nivell de polítiques econòmiques als països rics i a nivell de polítiques de cooperació orientades als països en desenvolupament. I d'això l'Àfrica no se n'escapa. És molt conegut, ho poso com una fita històrica, l'any 81, el Banc Mundial publica el conegut com a informe Berg, que és un informe, com tants altres que publica el Banc Mundial, però aquest té la importància de, per primera vegada es fa una avaluació des de l'òptica del Banc Mundial. El Banc Mundial ja sabeu que és la institució més important del sistema de cooperació en termes de capacitat de finançament. El Banc Mundial té molta capacitat de finançament, manega molts diners, i no només això, sinó que la influència que té el seu discurs és molt profunda, té molta capacitat d'influència, el que es genera, el que es diu als informes del Banc Mundial, tard o d'hora, poc o molt, s'acaba aplicant. De manera que és molt significatiu el que va dir el Banc Mundial l'any 81 en l'anomenat informe Berg, el que es diu que el que han de fer els països africans, és un informe orientat exclusivament als països africans, el que han de fer els països africans és planificar menys i donar més importància al mercat. Llavors, a partir d'aquí, efectivament, aquestes són les polítiques que progressivament es van implementant. Tot és molt lent i tot és molt progressiu, de manera que la influència d'aquest informe en molts casos no s'arriba a veure fins als anys 90, és a dir, els països africans, les polítiques públiques que poden fer els països africans en alguns casos no comencen a canviar fins als anys 90, podríem posar com per exemple Burkina Faso, un exemple de país que triga a aplicar aquests principis de més mercat i menys planificació, però en general podem dir que durant els anys 80 es dona aquest canvi, de veure que les polítiques de cooperació nord-sud, fortament protagonitzades pel Banc Mundial i altres governs occidentals, com pugui ser Estats Units, molt influïts pel discurs del Banc Mundial, van orientant la seva ajuda cap a l'adopció, cap a condicionar a que els governs africans facin polítiques en què el mercat sigui més protagonista que no pas la planificació pública. Això s'acaba generalitzant, per què? Doncs perquè durant els anys 80, com també a Amèrica Llatina, es generalitza un problema d'endeutament públic a molts països africans, de manera que molts països africans es troben amb que l'única font de finançament a què poden accedir és la font de finançament del Banc Mundial i institucions com el Fons Monetari Internacional, diguéssim, lligades i compromeses amb aquest enfocament pro-mercat de les polítiques públiques. Al mateix temps,
la gran influència que té el Banc Mundial i el Fons Monetari, sobretot el Banc Mundial, però també el Fons Monetari, fa que la resta de grans donants, Estats Units, França, països europeus, condicionen la seva ajuda al que digui el Banc Mundial i el Fons Monetari. I això és una pràctica generalitzada a molts països, a la majoria de països africans. Llavors, això és el que s'anomena, tal com he escrit aquí, la condicionalitat creuada. És a dir, els països com el Regne Unit o els Estats Units condicionen els seus paquets d'ajuda al que digui el Banc Mundial i el Fons Monetari. És a dir, el Banc Mundial i el Fons Monetari comencen a tenir una importància que històricament no l'havien tingut, de fet. És a dir, a partir dels anys 80 que el Banc Mundial es converteix en la gran institució del sistema de cooperació en general, però en particular a l'Àfrica. Bé, suposo que a tots vosaltres us sona aquesta etiqueta del consens de Washington. El consens de Washington és una etiqueta referida a les polítiques que es comencen a aplicar als països en desenvolupament a partir dels anys 80, i es diu de Washington perquè són polítiques patrocinades, orientades pel Banc Mundial i el Fons Monetari. Bé, què inclou el paquet de més mercat i menys planificació? Doncs inclou coses que de fet avui dia, aquí a Catalunya, al sud d'Europa, estem coneixent, és a dir, progressiva privatització de serveis públics, progressiu decrement, progressiva caiguda de la despesa pública, és a dir, tota una sèrie de mesures que el que impliquen és donar més protagonisme al mercat. Hi ha molt d'ideològic amb això, és aquella idea, aquella antiga idea liberal de que el mercat és la millor manera d'organitzar, de resoldre els problemes econòmics d'una societat i que les solucions col·lectives, com pugui ser les polítiques públiques, doncs això es deixa de banda. I això són idees, això pot semblar molt llunyà dels anys 80, però són idees que continuen ben vives. I de fet aquí, com deia fa un moment, al sud d'Europa també les estem patint. És a dir, els programes amb aquesta etiqueta del consens de Washington, amb una versió més moderna, però també és de fet el que s'està aplicant aquí en els últims anys. Bé, des del punt de vista africà, hi ha algunes iniciatives de resistència en aquest paquet de mesures que coneixem com a programes d'ajustament estructural. Jo aquí us en cito una, l'any 89, en el context de la Comissió Econòmica de Nacions Unides per l'Àfrica. És una institució que continua viva fins avui, té la seu a Addis Abeba. No té la importància que té el Banc Mundial ni el Fons Monetari com a institució, però sí que, bé, de tant en tant publica coses interessants que, almenys als anys 80, ara ja ha canviat una mica, almenys als anys 80 i durant part dels 90, era una mica l'alternativa a aquests programes d'ajustament estructural. Aquí teniu un exemple d'un programa, d'una proposta alternativa de recuperació de la crisi, de l'endeutament als països africans dels anys 80, patrocinada per Nacions Unides. N'hi hauria algunes més, per exemple, tot allò de, potser vosaltres algú us sona, aquella iniciativa d'UNICEF d'ajustament amb rostre humà, això també és d'aquesta època, i són alternatives, són iniciatives que tenen a veure amb el fet que els programes de privatització i d'ajustament estructural afectaven, i de fet continuen afectant, perquè moltes d'aquestes directrius encara perviuen, afecten aspectes del desenvolupament humà, un dels quals
és la salut, el tema que ens porta avui, però no només la salut. Per exemple, la generalització de la pobresa monetària, doncs és una altra de les conseqüències d'aquests programes d'ajustament estructural que es generalitzen durant els 80 i principis dels 90, de manera que, com a primera conclusió d'aquesta part de l'exposició, podem dir que les polítiques d'ajustament estructural des dels anys 80, tot s'ha dit també conjuntament amb una situació internacional de caiguda del preu de les matèries primeres durant els anys 90, porta a la generalització de problemes de desenvolupament molt importants. El més espectacular i del que s'ha parlat més és la generalització de la pobresa. A nivell agregat, clar, no tenim temps per desagregar dades, però fixeu-vos, durant els anys 90, els anys on s'aplica amb més vigor els programes d'ajustament estructural, si us hi fixeu a la columna de la dreta, això són dades del Banc Mundial, teniu l'evolució del número absolut de persones que viuen per sota d'aquest llindar de la pobresa internacionalment reconegut com és l'euro diari, el dòlar diari, la frontera, el llindar, número de persones que viu per sota de l'euro diari, del dòlar diari. Fixeu-vos com durant els anys 90 el número absolut s'incrementa. Podem entrar a discutir, perquè és un tema molt interessant, de fet, com es fan aquestes estadístiques, quin significat real té això del dòlar diari, però la realitat, si heu viatjat una mica per l'Àfrica, la realitat és que la pobresa es generalitza durant aquests anys. En percentatge, això torna a ser dades del Banc Mundial, hem vist com el número absolut de persones sota el llindar de la pobresa s'incrementa, milions de persones, però el percentatge també. Durant uns anys, durant els anys 90, aquest percentatge no es situa en cap cas per sota del 50%, és a dir que la situació, dit així en genèric, la situació del desenvolupament a l'Àfrica, doncs, durant els anys 90 es deteriora bastant. Això coincideix amb l'aplicació més enèrgica dels programes d'ajustament estructural. Bé, davant d'aquesta situació, he de ser molt esquemàtic, davant d'aquesta situació, no només a la situació objectiva, sinó a la pressió política que exerceixen grups de la societat civil a nivell global, a finals dels anys 90 es posen en marxa iniciatives que intenten redreçar la situació creada pels programes d'ajustament estructural dels anys anteriors. Aquí us n'he posat algunes. Són les més significatives, algunes de les quals duren fins avui. Per exemple, entre el 96 i el 99 es posen en marxa iniciatives de reducció del deute extern dels països, bàsicament orientada per països africans. Això ho posa en marxa el Banc Mundial i el Fons Monetari, i de fet és una iniciativa que dura fins avui. És a dir, hi ha una política de reducció del deute extern que significa un canvi respecte a l'enfocament dur dels anys 80. És a dir, la realitat de que el deute és molt elevat i una part substancial del deute no es pagarà, doncs això fa que es prenguin mesures per reduir el deute. Si recordeu, a finals dels 90, això va ser objecte de molt de debat a nivell de societat civil, la qüestió del deute extern. Fins i tot va haver-hi una consulta popular a Catalunya. Espero que us soni això del deute. Vull dir, avui dia
amb 25 o 30 anys de diferència ens trobem més o menys en la mateixa situació aquí. Una situació d'ajustament estructural acompanyada d'una situació d'endeutament, i fixeu-vos que és l'endeutament el que acaba determinant les polítiques, si es pot gastar més o menys. Doncs una cosa semblant, molt semblant, ha passat als països africans i també llatinoamericans en els últims anys. L'any 99, segueixo, l'any 99 també es posen en marxa per part del Banc Mundial estratègies explícitament orientades a reduir la pobresa. Una altra cosa és el contingut, una altra cosa és la seva efectivitat, però la realitat és que el 99 es comencen a posar en marxa polítiques orientades explícitament amb aquest objectiu. És molt significatiu que la paraula, l'expressió ajustament estructural desapareix del vocabulari del Banc Mundial i de les grans institucions i directament es passa a parlar gairebé de manera exclusiva de reducció de la pobresa, combat a la pobresa, moltes formes diferents, però tot orientat a reduir la pobresa, fent referència al problema que vèiem anteriorment, de creixement de la pobresa. L'any 2000, continuo, l'any 2000, la Unió Europea i els països ACP, que és un grup de països Àfrica, Carib, Pacífic, que bàsicament són països africans, signen l'anomenat Acord de Cotonou, que és un gran acord, un gran paquet de cooperació pública entre la Unió Europea i aquest grup de països, que conté qüestions comercials, etc., però que també té una part important de cooperació pública, nord-sud, i l'orientació d'aquest paquet d'ajuda també té a veure amb les polítiques de reducció de la pobresa, que és una qüestió que a finals dels 90 es comença a posar sobre la taula. Bé, l'any 2000 també, en el marc de les Nacions Unides, això és un punt molt significatiu sobre el que m'estendré una miqueta més, es posa en marxa els objectius de desenvolupament del mil·lenni. Segur que n'heu sentit a parlar tots. Els objectius de desenvolupament del mil·lenni, aprovats en el context de Nacions Unides, és una mena de, deixeu-me ser cínic, una mena de carta als Reis, en què es diu que entre l'any 90 i l'any 2015 hi ha una sèrie d'indicadors relacionats amb la pobresa i el desenvolupament, alguns molt específics, relacionats amb la salut, ara els veurem, s'han de reduir. Alguns indicadors, alguns nivells d'alguns indicadors s'han de reduir per tal de garantir el dret al desenvolupament. Fixeu-vos que això és un canvi d'enfocament bastant radical respecte a l'enfocament de l'ajustament estructural que feia referència abans. Bé, també per acabar, ara em referiré més específicament als objectius del mil·lenni, però per acabar aquest llistat d'iniciatives internacionals també és molt significativa la iniciativa del NEPAD, New Economic Partnership for African Development, que es presenta com un nou pla Marshall per Àfrica. És una iniciativa en principi nascuda a l'Àfrica, però que en realitat el que busca és fer que atreure més fons per cooperació cap als països africans. És una iniciativa de governs africans. En definitiva, amb tot això el que vull assenyalar és que en aquests anys, finals dels 90 i principis d'aquest segle, hi ha un canvi substancial en l'enfocament de les polítiques de cooperació. Bé, si em deixeu centrar-me breument en els objectius del mil·lenni, perquè jo crec que és la iniciativa que més èxit ha tingut en el sistema de cooperació, els objectius del mil·lenni han estat adoptats
per pràcticament totes les institucions públiques que es dediquen a la cooperació nord-sud i també han estat adoptats pel conjunt d'ONGs que integren, que estan dintre del sistema de cooperació. És a dir, els objectius del mil·lenni han guiat el sistema de cooperació de manera molt pronunciada en els últims anys. Bé, el problema dels objectius del mil·lenni, potser deixeu-me que us presenti primer els 8 objectius del mil·lenni. Cadascun d'aquests objectius, això que teniu aquí són els objectius del mil·lenni, són 8, cadascun d'aquests 8 està dividit en subobjectius, amb uns indicadors molt específics. És una iniciativa que té com a objectiu, són objectius operatius pels quals hi ha indicadors i es mesuren aquests indicadors. Fixeu-vos que, clar, per què han tingut èxit els objectius del mil·lenni? Per què han guiat el sistema de cooperació? Bé, fixeu-vos que, clar, tal com estan escrits, susciten, són objectius que susciten un consens molt ampli. Qui pot estar en contra d'això? De manera que això ha fet que institucions tan diverses com el Banc Mundial o el Programa de Nacions Unides pel Desenvolupament, que històricament havien tingut visions divergents respecte al desenvolupament, doncs es posen d'acord en orientar les seves polítiques per l'assoliment dels objectius del mil·lenni. Clar, això fa que el consens sigui molt ampli, és a dir, a dreta, a esquerra, totes les institucions estan d'acord amb aquests objectius. Clar, una cosa molt significativa, que per això han rebut crítiques als objectius del mil·lenni, és que es deixen de banda qüestions que de fet són molt importants pel desenvolupament i que no apareixen als objectius tal com estan escrits. Per exemple, alguns que assenyalo i que estan a la diapositiva anterior, però vaja, els assenyalo llegint-los. Per exemple, la qüestió de la desigualtat. Fixeu-vos, objectiu número 1, erradicar la pobresa. Molt bé, però erradicar la pobresa és diferent de combatre la desigualtat. La desigualtat és una cosa diferent de la pobresa. La desigualtat té a veure amb la diferència entre rics i pobres. De manera que és compatible, fixeu-vos que és compatible un escenari en què es redueix la pobresa, gent que surt de la línia de pobresa, i això és compatible amb el fet que les diferències entre rics i pobres cada vegada siguin més grans. I això, evidentment, la desigualtat és una qüestió més política, molt més polèmica, i això s'evita. Elegantment s'evita en els objectius del mil·lenni. I deixeu-me que us digui que avui dia, no només a l'Àfrica, o en el món en desenvolupament, sinó a tot el món, el principal problema al que ens enfrontem és la creixent desigualtat. La desigualtat és un fenomen que en els últims 20 anys no hi ha hagut cap país del món que hagi reduït la desigualtat. A tots els països del món s'ha incrementat, siguin països rics, siguin països pobres, siguin països asiàtics, siguin països africans. I aquest, al meu entendre, és una de les qüestions essencials. I això, elegantment, s'evita en els objectius del mil·lenni. Algunes coses que també es deixen de banda en els objectius del mil·lenni són, per exemple, les qüestions relacionades amb les causes profundes de la pobresa. Amb les causes profundes de la pobresa. Es parla de reduir el número de pobres, en el sentit de fer-los sortir de la línia de pobresa, però no s'acaba d'analitzar què és el que fa que la gent sigui pobra i què és el que fa que la gent surti de pobra. Hi ha una relació, només ho puc deixar citat, perquè clar, el temps és el que tenim, hi ha una relació molt clara entre pobresa i llocs de treball, i feina.
Vull dir, la reducció de la pobresa té molt a veure amb la creació de llocs de treball. I per crear llocs de treball en una economia en desenvolupament calen grans inversions en infraestructura, cal canvi estructural, cal que l'economia estigui en situació, les economies dels països en desenvolupament estiguin en situació de crear llocs de treball, i això és el que fa, és un dels principals motius pels quals la gent deixa de ser pobra. I això no s'analitza adequadament en els objectius del mil·lenni. I per últim, perquè no ens podem estendre més, fixeu-vos, excepte en l'últim punt, en el punt 8, no es parla de qüestions globals, no es parla de com s'organitza el comerç internacional, les desigualtats que genera el sistema de comerç internacional. O, per exemple, una qüestió molt sensible en relació a la salut, com es gestiona a nivell global la qüestió de les patents. Sabeu que molts medicaments, la majoria de medicaments estan protegits per patents. I les polítiques que tenen a veure amb la protecció d'aquestes patents, que acaben tenint efectes negatius sobre la salut de les persones en molts països del sud, això no es tracta en els objectius del mil·lenni, això es tracta en altres àrees, en altres instàncies, amb resultats que en general són perjudicials pels països en desenvolupament. Bé, una altra qüestió que es posa de moda, diguéssim, des de finals dels 90 i una moda que dura fins avui, és la qüestió de la bona governança. És a dir, els discursos de l'ajustament estructural s'abandonen per donar pas a un discurs relacionat amb els objectius del mil·lenni, com he dit, i també amb la promoció d'allò que s'anomena bona governança. Què és la bona governança? La bona governança és una manera molt específica de tractar les qüestions polítiques, com es gestionen les polítiques públiques en els països en desenvolupament. Es posen de moda conceptes com participació, és a dir, hi ha d'haver participació de la població en la formació de polítiques, això es posa de moda, com dic, en aquests anys, finals dels 90, a principis del 2000. Com estan constituïdes les institucions, això també és important, és a dir, no és només reformes orientades al mercat, a afavorir el mercat, sinó que també són reformes orientades a reformar, disculpeu la redundància, a reformar les institucions. Que hi hagi bones institucions també és important de cara a la promoció del desenvolupament. I aquest discurs de la bona governança té molt d'èxit i té molta influència. I de fet, estic segur que no us sona estrany quan us parlo de bona governança. Allò, el good governance, en els últims anys també ha estat una de les banderes de les grans institucions del sistema de cooperació nord-sud. Bé, si em deixeu ser una mica crítica amb això, clar, tothom està a favor en que hi hagi més participació, tothom està a favor en que hi hagi més democràcia, que els sistemes polítics siguin més democràtics, que les institucions que gestionen les polítiques públiques siguin més transparents, però hem de ser una mica curosos i veure que, en el fons, del que es tracta és de que les institucions dels països en desenvolupament, especialment dels països africans, que és del que estem parlant avui, internalitzin les mesures del consens de Washington. És a dir, que les mesures orientades a donar més importància al mercat
siguin internalitzades i ja no siguin tant una imposició des de l'exterior. És a dir, que la bona governança no només és un discurs bonic que té a veure amb la democràcia i la transparència, sinó que també té a veure amb el fet que es busca que les mesures orientades a gestionar la societat i l'economia d'una manera més orientada al mercat siguin mesures que ja estiguin internalitzades per part de les institucions públiques africanes, en aquest cas. Per posar un exemple, quan es parla de llibertat, la llibertat econòmica entesa com a llibertat de mercat també està inclosa dintre del paquet de democratització quan es parla de bona governança. Bé, per últim, per acabar d'aquesta panoràmica dels canvis que hi ha hagut en el sistema de cooperació nord-sud en els últims anys, ja n'hem vist uns quants, hem vist el pas de consens de Washington d'ajustament estructural a reducció de la pobresa, els objectius del mil·lenni, la bona governança. En els últims anys, per part del conjunt de donants en el sistema nord-sud, s'ha posat en marxa l'anomenada Agenda de París. S'ha posat en marxa l'anomenada Agenda de París. Què és l'Agenda de París? L'Agenda de París té a veure amb un intent. L'Agenda de París és efectivament una agenda, uns objectius de política que s'autoimposa el sistema de cooperació per tal de millorar l'efectivitat en la transferència d'ajuda nord-sud. L'Agenda de París, que es diu de París perquè bàsicament es va configurar a una reunió que es va fer a París, tal com està escrit aquí, al març de 2005, l'Agenda de París també recull algunes de les crítiques que s'havien fet en els anys anteriors al sistema de provisió d'ajuda per part dels països rics. Aquí teniu les dates principals de les discussions que hi ha hagut en el marc de l'efectivitat de l'ajuda. 2003, primera reunió. 2005 és on es determina l'anomenada Agenda de París. 2008 i l'any passat a Corea hi va haver una altra reunió d'aquest fòrum que agrupa a la major part de donants. En particular, l'Agenda de París ens remet a una sèrie de conceptes que també s'han posat de moda, diguéssim, en els últims anys. L'Agenda de París queda resumida en aquesta piràmide. Queda resumida en aquesta piràmide en què, en el punt número 1, a dalt de tot, tenim la importància que se li dona a l'apropiació. Les polítiques promogudes pel sistema de cooperació a nivell d'educació, a nivell de salut, han estat molt determinades pels països occidentals. De manera que es reconeix i es posa de manifest que la necessitat de que les polítiques siguin apropiades, que els països que reben l'ajuda siguin els que posin, els que determinin el contingut de les polítiques d'ajuda. I això se li diu apropiació. En segon lloc, alineació. Què vol dir alignment? Alineació. Què vol dir alignment? Vol dir que els països del nord, en les seves polítiques d'ajuda respecte als països del sud, s'han d'alinear amb les polítiques que posen en marxa els governs dels països pobres. És a dir, són els governs dels països rics els que s'han d'adaptar als desitjos dels governs dels països pobres. Bé, clar, això és un reconeixement de que el que han de ser protagonistes són els països del sud en la determinació de les polítiques, siguin del tipus que siguin, de salut, d'educació, siguin del tipus que siguin. En tercer lloc, harmonització. Què vol dir harmonització? Vol dir que els països donants
els països donants, s'han de posar d'acord per tal de facilitar la feina als països receptors de l'ajuda. En el cas de Moçambic, el que observem és que l'objectiu de les polítiques de cooperació, per exemple, en qüestions de VIH-Sida, doncs es dediquen molts fons per part de la comunitat internacional, es dediquen molts fons a VIH-Sida a Moçambic, i això fa que aquesta quantitat tan gran de fons supera les capacitats de gestió que en realitat té el Ministeri de Salut de Moçambic. És a dir, que aquesta agenda de París, tan idíl·lica, a vegades té algunes limitacions. Però bé, tot això us ho explico perquè veieu quin és el vocabulari, quines són les tendències que hi ha en els últims anys en el sistema de cooperació nord-sud. Bé, punt i seguit, deixem de banda la cooperació nord-sud, després espero que hi hagi oportunitat d'aclarir algun punt si no ha quedat prou aclarit, i passem als nous models de cooperació. El temps és molt limitat, només li dedicaré 5 minuts, si la presidència m'ho permet, ja sé que estem una mica fora de temps. Com sabem, en els últims anys hi ha hagut un increment molt substancial de nous socis de cooperació a l'Àfrica que tenen idees, comportaments i enfocaments molt diferents dels tradicionals enfocaments que hi ha hagut en el sistema de cooperació dominat per les relacions nord-sud. Se'n parla molt, sobretot de la Xina, però penseu que la Xina no és l'única potència emergent en el sentit econòmic, no és l'única potència emergent present. També cal parlar de la Índia, també cal parlar de Brasil o fins i tot de Turquia. També hi ha programes de cooperació d'aquests països o fins i tot, això no ho he citat aquí, de Sud-àfrica. La República Sud-africana en el seu context regional també fa polítiques de cooperació. Aquest nou model de cooperació que porten aquests països té alguns avantatges. Després podem entrar a discutir si són avantatges que compensen algunes dels problemes que té aquest tipus de cooperació, però alguns dels avantatges que té, per exemple, un és la predictibilitat, és a dir, una cosa que ha caracteritzat la cooperació nord-sud en els últims decennis, de fet, a l'Àfrica és la seva impredictibilitat, és a dir, els pressupostos de cooperació pugen i baixen constantment, sense gaire estabilitat al llarg del temps, i això fa que sigui molt difícil establir programes de cooperació a llarg termini. En canvi, la cooperació sud-sud, aquest model nou de cooperació, té una predictibilitat més alta. Els compromisos, per exemple, de les autoritats xineses en termes de finançament són més a llarg termini, són més estables al llarg del temps. I un altre dels avantatges que té aquest nou model de cooperació és que, així com els europeus, els occidentals, condicionem l'ajuda a moltes coses, a la bona governança, als objectius del mil·lenni, condicionem l'ajuda a moltíssimes coses que en alguns casos poden ser discutibles i molt complicades, com per exemple la qüestió de la bona governança, sense anar més lluny. Aquests nous socis condicionen menys. Això té com a conseqüència això que explico aquí del policy space. El policy space és el marge de maniobra que tenen els governs africans a l'hora de fer polítiques. La cooperació sud-sud condiciona menys el marge de maniobra. La cooperació sud-sud genera més policy space pels països africans. Bé, una altra de les característiques
de la cooperació sud-sud, si ens centrem ja en la Xina, és el caràcter de benefici mutu. És el caràcter de benefici mutu. És a dir, l'ajuda, els programes d'ajuda han d'afavorir explícitament a les dues parts. És a dir, els programes de cooperació són diners públics que el govern xinès, en aquest cas, posa a disposició dels governs africans i d'altres països del món, però estem parlant de l'Àfrica, de governs africans, i això ha de repercutir, ha de generar beneficis de tipus econòmic, però també de tipus polític, a ambdues parts. Això, de fet, fixeu-vos que això és diferent de la concepció de la cooperació nord-sud, en què, en teoria, el benefici és únicament pel govern receptor, una visió una mica paternalista, que a més amaga una realitat en la que els països occidentals, de manera indirecta, també es beneficien de l'ajuda, per exemple, històricament a través de contractes d'obra pública, quan un govern europeu ha volgut fer, o el Banc Mundial ha volgut fer una obra pública, una carretera, un pont, construir un hospital en algun país del sud, històricament, a la majoria dels casos, aquest contracte ha anat a empreses occidentals. En el cas xinès, això és explícit. És a dir, això ens ha de beneficiar a les dues parts, si no, no ho farem. I això és un principi de l'ajuda xinesa que ja s'anuncia l'any 64. Com us deia abans, la cooperació sud-sud i en particular la cooperació xinesa no és un fenomen nou, sinó que des de la revolució xinesa a finals dels 50 hi ha hagut programes de cooperació a l'Àfrica. El que és veritat és que en els últims anys això s'ha incrementat moltíssim. Molt bé, una altra característica és aquest principi del win-win development, l'ajuda ens ha de beneficiar a tots dos. Un altre dels punts importants que m'agradaria destacar del punt de l'ajuda xinesa és que en els últims anys se n'ha parlat molt, però si anem a veure les xifres, en realitat no ho és tant. En realitat no és tant. Si em deixeu, m'heu de disculpar, hauré de passar unes diapositives. Veieu, tot i que ha crescut molt, això és una estimació feta l'any passat per una autora molt reputada en el camp dels estudis de la cooperació i de la presència xinesa a l'Àfrica, Deborah Brottingham. L'any passat va publicar un llibre molt bo, The Dragon's Gift, que és un llibre en què és una mena d'enciclopèdia respecte a l'ajuda i la presència xinesa a l'Àfrica. Doncs aquesta autora estima que efectivament en els últims anys l'ajuda s'ha incrementat molt, ja sigui directament en programes de finançament, ja sigui a través de reducció del deute, polítiques de reducció de condonació del deute a països africans, però que si ho mirem de manera agregada, fixeu-vos com les estimacions que fa aquesta autora per l'any 2007, és veritat que això ja fa 5 anys i pot ser que les coses hagin canviat, comparat amb altres donants, continua sent un donant petit en el conjunt d'Àfrica. Si ho comparem amb el Banc Mundial o amb Estats Units o amb la Unió Europea, doncs continua sent un donant petit. El que passa és que, clar, com que se n'ha parlat molt, per què se n'ha parlat molt? Doncs perquè és una nova realitat que trenca l'estatu quo tradicional. Països rics donen a països pobres i això semblava que era la normalitat. I ara ens trobem en què països pobres, que estan creixent molt, però països en desenvolupament, fan també ajuda a l'Àfrica. Bé, una altra qüestió molt interessant respecte a aquest nou tipus d'ajuda és
en què es gasta l'ajuda, en quins camps específics es gasta l'ajuda. Clar, en els últims anys vull dir els últims 15 anys, 10-15 anys, aquest objectiu d'orientar l'ajuda occidental als objectius del mil·lenni fa que la major part de l'ajuda occidental vagi orientada als anomenats sectors socials, salut, educació, i la infraestructura econòmica, carreteres, ports, aeroports, línies fèrrees, el que anomenem com a infraestructura econòmica dura, això estava una mica deixat de banda per part de la cooperació occidental, i en això els xinesos veuen com el desenvolupament de les infraestructures és clau per garantir el creixement econòmic i per garantir que hi hagi canvi estructural a les economies africanes i això acabi generant llocs de treball i això acabi generant una dinàmica que porti al desenvolupament, podríem entrar a discutir quin tipus de desenvolupament, etc. Però l'enfocament és aquest, és a dir, que l'ajuda xinesa, com en general ajuda d'altres potències emergents, va més orientada a la infraestructura que no pas l'ajuda occidental. Bé, hem d'anar cap a les conclusions. Primera idea, hi ha un sobredimensionament de la magnitud de la presència xinesa a l'Àfrica, tot i que és creixent. La part del lleó, perquè ens entenguem, la part del lleó en termes de programes d'ajuda i en termes de presència, d'empreses, etc., correspon i de llarg i molt a empreses a països occidentals. Tot i que això està canviant, la realitat és que encara estem lluny de veure com els països occidentals deixen de tenir la importància que tenen a l'Àfrica. També és molt important que, si bé és veritat que la presència de la Xina a l'Àfrica té a veure en alguns casos de manera molt explícita amb interessos sobre matèries primeres, també hi ha interessos diplomàtics i estratègics de llarg termini. És a dir, no es tracta simplement de, com s'ha dit en alguna ocasió, un saqueig de matèries primeres, entre altres coses perquè són relacions de mercat, en el sentit de que les matèries primeres que s'extreuen de l'Àfrica es paguen. És a dir, no és un saqueig en el sentit occidental, com es va fer a finals del segle XIX, sinó que el que hi ha són relacions de mercats. Bé, més conclusions, més idees sobre la presència xinesa a l'Àfrica. Després, si tenim temps, podem passar a discutir algun cas en particular. Encara que amb algunes ombres, a la meva opinió, això ja és opinió, jo crec que la presència xinesa, no només xinesa, sinó d'altres socis del sud, a l'Àfrica és una oportunitat. Per què? Perquè hi ha menys condicionalitat, com he apuntat abans, i perquè el model de, això que poso aquí, developmental state, és a dir, un estat més compromès amb les qüestions del desenvolupament, pot ser el model asiàtic de developmental state, d'estat de governs orientats a promoure el desenvolupament sense prendre's els principis del lliure mercat com un dogma, com es fa a Occident, doncs pot ser un bon model d'aprenentatge pels governs i pels països africans. Hi hauria més coses a discutir, per exemple, això que es diu que els estàndards laborals i ambientals de les empreses xineses que treballen a l'Àfrica estan lluny del que seria desitjable. Això no és només un problema d'empreses xineses, hi ha altres empreses d'altres països del món que tampoc respecten els estàndards laborals i ambientals. Sense anar més lluny, podem veure què ha passat al Txad en els últims anys. La República del Txad
hi ha hagut presència d'empreses petroleres occidentals i ara últimament també d'empreses petroleres xineses, i els estàndards laborals i ambientals, si fa no fa, són els mateixos. Podem discutir si igual de bons o igual de dolents, però si fa no fa, són aproximadament els mateixos. També podem discutir si la presència xinesa a l'Àfrica és un retrocés en termes de democràcia i drets humans. I, per exemple, en aquest sentit es discuteix molt si el que fa la Xina a Sudan o a Zimbàbue no és donar suport a governs que són dictatorials. Clar, en aquest sentit ens hem de preguntar, eren menys dictatorials aquests governs abans de que arribessin els xinesos amb els problemes de cooperació i les empreses? Em sembla que no, de manera que quan parlem de democràcia i drets humans, amb les qüestions, o sigui, la falta de respecte als principis democràtics i la falta de respecte als drets humans no té a veure amb si hi ha o no xinesos, sinó que és una qüestió més profunda. Bé, i ja per últim, voldria deixar una qüestió sobre la taula, que és que en la mesura en què progressivament veiem com, tot i que encara està lluny, però progressivament veiem com la presència xinesa i d'altres potències emergents va guanyant terreny en l'àmbit africà, potser seria convenient plantejar-se si no hauríem de fer canvis a nivell institucional en institucions internacionals, en institucions globals. És a dir, el sistema de cooperació està bàsicament governat i dirigit des de països occidentals, en particular l'OCDE, l'Organització per la Cooperació i el Desenvolupament Econòmics, és la institució que agrupa els grans donants, tot això que us he explicat abans de l'agenda de París, etc. Tot això es genera al voltant de l'OCDE i l'OCDE no inclou aquests països donants emergents. De manera que potser ens hauríem de plantejar si potser no hauríem de canviar l'OCDE com a institució on es discuteixen les qüestions de cooperació global i passar a que aquestes siguin les Nacions Unides. Per exemple, canvis en el sentit com els que estan tenint lloc, per exemple, al Fons Monetari Internacional. El Fons Monetari Internacional, actualment la Xina, la Índia i altres països emergents comencen a tenir més protagonisme dintre de la seva governança. I en canvi, en el sistema de cooperació estem assistint a una situació en què hi ha com dos sistemes, els països emergents i els països occidentals, que estan completament separats i de cara al futur i de cara a millorar l'efectivitat i de cara a fer que la cooperació sigui realment una oportunitat de desenvolupament per l'Àfrica, potser caldria plantejar-se que Nacions Unides reprengui el seu rol original de govern mundial. I això és tot. Moltes gràcies.